El Museu Tàrrega-Urgell acollirà durant 2 mesos, aquests mesos d'abril i maig, l'exposició de Palau Ferrer i ajuntant-nos d'aquesta manera a la 20a d'exposicions que es commemori el centenari d'aquest artista de la Conca de Barberà de Montblanc. Els arquetips són figures que condensen maneres de fer o maneres de ser imaginaris artístics que trobem tant en l'art com la literatura o el teatre. Palau Ferrer, doncs, reinterpretava aquests arquetips en les seves obres i trobem elements de la comèdia de l'arte italiana com l'Arlequí i la seva enamorada, la Colombina, també el Minotaure, elements de la mitologia grecollatina i també dones enllaçades amb la natura. És un honor per Tàrrega acollir aquesta exposició que relaciona el pintor i escultor Palau Ferrer amb la nostra ciutat i amb un aspecte molt característic de Tàrrega com és el teatre. Aquesta serà l'exposició que tindrem al Museu Comarcal del 1 d'abril al 31 de maig i per tant també serà l'exposició de la nostra Festa Major de maig.